Els establiments del poble ja han començat a cuinar els bolets. En aquest hem vist com els preparen per fer frit amb esclata-sangs. Enguany la majoria d'aquests bolets que podran servir seran de fora, perquè la falta de plogudes ha fet que n'hi hagi molt pocs de mallorquins. Per altra part, els carrers també s'han començat a muntar de paradetes. El dia fort de la fira serà diumenge, però per avui i demà ja hi ha molts d'actes programats. Un dels més esperats serà la nit de foc, que començarà avui a les 10:30 del vespre a la plaça de l'Església. La previsió de temps aquesta època sempre és delicada, els esclata-sangs van sortint i bé, i ara el que preparam aquí és el nostre casal, que és Cas Miet, i estem adequant per fer diferents activitats aquí. Aquesta nit hi haurà correfoc. Nosaltres estem preparant un poquet de frit de porc amb esclata-sangs, llavors fem pilotes. Els esclata-sangs normalment són de la península de Zamora, per la part de Catalunya, perquè per aquí no n'hi ha tants com per poder servir tot el que nosaltres hem de menester.